45 cicatrius, 110 punts de sutura, 99 nits en llits hospitals, 230 rajos X, 1.350 visites. Aquest és el resum ràpid d'una vida entre bambolines mèdiques. La gran aventura de néixer em va fer arribar al món 2 mesos abans del previst, amb 1,5 kg de pes, múltiples contractures, articulacions deformades i poques probabilitats de sobreviure. El sec amniòtic dintre de la mare s'havia trencat als 5 mesos. Ja s'indicaven aigües turbulentes. Potser per aquesta raó em fascina tant el mar. Vaig néixer amb artroposi múltiple congènita, una malaltia minoritària neuromuscular. L'espondiloartritis axial i el síndrome de Sjögren van ser diagnosticades més tard, amb uns 10 anys de retras. Les dues malalties reumàtiques autoimmunes. Però avui no estic aquí per parlar-vos de mi com a Carolina Navalón, vocal de la Junta Directiva de la nostra Associació de Pacients d'Artroposi. Avui estic aquí perquè tinc l'honor de representar a la comunitat d'afectats d'aquest síndrome, que té una prevalença a Europa d'un 5,7 de cada 100.000 habitants, aproximadament. Venir al món amb artroposi significa néixer amb una patologia crònica poc coneguda, que implica tenir una infància molt diferent a la resta de companys. Els hospitals es converteixen en la teva sala de joc des de ben petit. Visites mèdiques, operacions quirúrgiques, teràpies de guixos, dolor, ús de fèrules per caminar o per poder escriure, per poder menjar, ús de bastons, de cadires de rodes, caminadors, i que implica pèrdues de cursos escolars, feina, més dolor i incertesa. Hi ha més de 400 tipus diferents d'artroposi, el que dificulta molt la seva classificació clínica. La malaltia es caracteritza per contractures musculars cròniques, rigidesa articular causant deformitats que poden afectar extremitats superiors, com les mans i l'espatlla, també pot afectar extremitats inferiors, peus equinovars, genolls, malucs, columna vertebral, causant escoliosis severes, i en alguns casos pot afectar de forma vital òrgans interns com els pulmons o el sistema gastrointestinal. El tractament de l'artroposi es basa en correccions quirúrgiques que poden començar als pocs mesos de vida i que sovint s'allarguen fins ben entrada a l'edat adulta. Nous enfocs de tractament actuals, com les correccions amb guixos en nadons, han permès evitar gran nombre de cirurgies correctives, i així s'han passat de les 20 o 30 cirurgies que pot portar un afectat adult a les 5 o 8 que porten de mitjana els afectats pediàtrics actuals. Aquest enfocament quirúrgic més conservador ha significat una gran millora, però seguim tenint mancances essencials i urgents. L'artroposi no té cura, però alhora no requereix de cap medicació farmacològica. Els tractaments a curt i llarg termini són les cirurgies, la rehabilitació, l'ús d'aparells ortopotèsics per tal de poder caminar o mantenir-se de peu. I per aquesta raó, la rehabilitació i la fisioteràpia especialitzada i protocolitzada són essencials per una progressió adequada i són vitals per millorar la nostra qualitat de vida. Però actualment, aquests tractaments només s'ofereixen després d'una cirurgia. Tractaments no estandarditzats ni ofertats de manera regular als pacients i que en la majoria dels casos s'han de cobrir de forma privada. El desconeixement de la malaltia per part de gran part dels professionals i terapeutes va en detriment dels nostres afectats, ja que sovint les teràpies no estan adequades als pacients i les seves singularitats morfològiques. Pel que fa als afectats en edat adulta, actualment, a Catalunya, el 90% no tenen cap tipus de seguiment. Els nostres objectius són clars. Necessitem un programa de transició real de l'edat pediàtrica a l'edat adulta. És de vital importància evitar que els nostres nens i nenes afectats es quedin perduts en el sistema mèdic, tal com està passant amb els afectats adults. Requerim la creació d'una unitat de referència d'expertesa. Necessitem que la paraula artroposi comenci a formar part del diccionari de les Schwecks. Protocolització i estandardització dels tractaments a seguir. Demanem que la patologia es tracti des d'un enfoc i atenció multidisciplinar que inclogui les següents especialitats: traumatologia, neurologia, genètica i cribatge neonatal, ortopèdia, rehabilitació, fisioteràpia, logopèdia, teràpia ocupacional, psicologia, oftalmologia, ginecologia, clínica del dolor i la formació dels professionals que l'han de tractar. Des de la Delegació de Catalunya, juntament amb l'Hospital Sant Joan de Déu i el Ciberer, estem iniciant el primer registre clínic a nivell nacional de pacients d'artroposi, projecte que estem portant a terme de la mà també de l'Hospital Pediàtric Shannes de Canadà. El projecte és lent,
i molt costós a tots nivells, però alhora posa de relleu altres mancances i necessitats no cobertes. Un dels problemes, segons la comunitat científica internacional, és la manca d'investigació genètica, donat que no hi ha prou coneixement científic ni paràmetres comparables d'aquesta malaltia. Només el 10% aproximadament dels nostres afectats nacionals tenen estudis genètics i d'aquests el 90% no tenen resultats concloents. Però des d'aquí volem agrair de tot cor als facultatius que estan donant el seu temps i esforços per ajudar a iniciar aquest projecte. Dit això, seguim necessitant la implicació de la comunitat mèdica general per donar a conèixer aquesta patologia dintre del sistema de salut, així com de les autoritats sanitàries estatals i locals per a que aquestes millores siguin una realitat. Finalment, agrair a la Plataforma de Malalties Minoritàries per donar-nos l'oportunitat avui d'exposar el nostre testimoni. Moltes gràcies.